Ui, si aixequés el cap en Tom Sharp o en Truman Capote. Ui. Virgili, va, que avui et dedicaràs als empordanesos d'adopció. És difícil, De vegades es podria dir que tothom qui passa per l'Empordà acaba declarant-se en un d'empordanès d'adopció. En fi. Se me n'acuden tants. Va, gas, Virgili. Trien un parell i que siguin ben famosos. Però què? Triaràs escriptors i pintors? No. Pintors no, que poden sortir-te amb un ciri trencat. Bueno, va, clar. I cantants? No, que són una mica bufanúvols, els cantants. Va, 2 escriptors i no se'n parli més. A veure... sí, ja ho tens! Virgili! Vinga, cowboy! A fondo! A buscar el primer! Bueno... Ja sóc al cementiri de Mieres. A la Garrotxa, tu! A veure si puc treure el convidat sense que em vegi ningú. Collons! Com es nota que he canviat de comarca? Quina humitat i quina fred, tu! Ai, a veure... Ai... Au, tu! Un moment! Bon home, un moment! Verge Santa! Un fantasma! Mireu qui parla! No sóc pas cap fantasma, bon home! I no dissimuleu! Us he vist aparèixer! Vaja, no cardem! Un humà de veritat, poc ho seríeu pas, Venir... Diu que m'ha vist venir? Ai, cordons! És reencarnar-se a la Garrotxa i agafar un constipat. Però qui és vostè? Sóc l'esperit de la Garrotxa, bon home! I vos sou... Ostres! Ai, jo sóc l'esperit de l'Empordà. Em dic Virgili i fins ara mateix... Un moment... Perdó. I fins ara mateix no m'havia plantejat que cada comarca tingués un esperit propi. I esclar, bon home! Vull dir Virgili. I què us pensàveu? Els empordanesos sempre convençuts de ser més originals que no pas els altres. Dona, tampoc és això, Oh, i tant que és això! Mireu si en sous de creguts, que les trobades espirituals comarcals no us hi han vist mai. És que ni sabia que se'n feien. Jo sempre estic enfeinat i... Bueno, va... I doncs, què voleu, Virgili? Una bufanda, poder? Quina gràcia, Esperi, que em moco amb la màniga. Ara... Perdoni. En fi, sóc aquí per ressuscitar l'escriptor Tom Sharp i endur-me'l a voltar per l'Empordà. Sé que el van enterrar al cementiri de Mieres. Ai, bon home, no aneu pas bé. Em sembla que d'aquí només en traureu un tros de Tom Sharp. La meitat ha de estirar. Ai, què diu? No, és que no sé si la segueixo. Dic que aquí només hi ha la tercera part de les cendres. És que estan repartides per altres llocs, m'entén? Cendres? Cendres? Mare de Déu, sí que anem bé. Fins ara no he ressuscitat mai un incinerat. És igual, miri, me'n vaig i ja reviuré una altra mort més fàcil. M'agradaria parlar amb en Truman Capote, que va viure 3 estius a l'Empordà, a Palamós, a Platja d'Aro i a tot allò meu, sap? Espereu, Virgili, espereu. Els empordanesos us ofegueu amb un got d'aigua, Moment. A veure, va, escolteu. I si ajuntem els poders i reconstruïm en Tom Sharp? Jo crec que fins i tot podríem fer el doblet i portar aquest Truman cap i pot, que dieu. Capote es diu. Capote es deia. Es diu Truman Capote. I és un gran escriptor que... d'allò... Sí, ostres, va, fem-ho. D'això se'n diria cooperació intercomarcal.
Ai, perdoni. Ai, que el veig cardat. Ha agafat un bon cadarn. En fi, què? Compto fins a 3, Penseu, Virgili, que hem d'anar coordinats si és que en volem portar 2 de cop. Sí. Va, concentració i la segueixo. Bingo. Atenció. 3, 2, 1, pam! Mitals! Bon dia i bona hora, senyor Sharp i senyor Capot. Senyor Capote! Benvinguts a l'any 2024. Trobo que han arribat prou sencers. Ai, mira, però si fan cara de no saber on són. Damn! What a strange trip! Where are we? Drizzle shit. And who the hell are you? Let's see if I went too far with the whiskey. Bloody hell! But what kind of joke is this? Collons! Esclar, parlen en anglès. Amb això no hi havies comptat, Virgili. Estàs fet un fiera, D'allò... Dear gentlemen, welcome to... Carai. Welcome to Mayeres in the comarca of Garrotxa. Hòstia santa, quin desastre, Virgili. Però si parles com un cambrer dels anys 60 a la Costa Brava. Dear sir, you speak like a Spanish cow. Spanish cow, la mare que el va parir. Listen, let's see what the hell is going on here. Calma, senyors, quin desori! I ara què, senyora meva? Miri que tinc poders, però del do de llengues... Hosti, diria que no gaire. Jo és que ja tiraria enrere i tal dia ho farà un any, Re, Virgili, re. Mireu, apreneu i deixeu-me fer. Porteu-vos una mica. Ara veureu. Què pretén, senyora? Ai, Déu meu. Senyors, gentlemans, una mica d'atenció, sisplau. Senyor Sharp, senyor Cap i Pota, aquí, atenció. For heaven's sake, a ghost! I ara, 3, 2, 1, pam! Què carai fa? Això acabarà com el rosari de l'Aurora. Caram! I jo que pensava que ho havia vist tot. Senyor Sharp, parleu català. Home, quina meravella! Quin prodigi! Visca! Funciona! Escolti'm, pobre desgraciat, però què diu? Primera, no em dic Capote. El meu nom és Capote, Truman Capote. I jo no parlo català, per favor, o es pensa que m'he begut l'enteniment. Capote o capoti, és igual. Funciona! Això sembla un manicomi, estimada fantasma i distingidíssim, senyors meus. Molt bé, senyors. Però ara aquesta servidora de vostès se n'anirà, No prenguin mal. Un moment, senyora meva. Digueu, Virgili. Bueno, res, però... D'allò, només vull saber si quan els torni al més enllà aquest parell tornaran a ser... Vull dir, si tornaran a parlar anglès, perquè, clar... Distingit senyor, em presento. Soc el gran Tom Sharp, escriptor conegudíssim a tot el món i millor persona. I jo sóc Al Capone, per servir-lo. D'allò, algú no tindria pas un cigarret americà? Un moment, senyors, si us plau. Diguem adéu a aquesta senyora i després ja ens posem a lo nostre, Un cigarro, diu aquest xitxarrelo. Quina vulgaritat! Un porro, home! Hem de fumar-nos un porro a la nostra salut. Tranquil, Virgili, tranquil. Ja te'n sortiràs quan toqui. Ja ens veurem. Quina sort, Virgili. Promès que un dia tornaràs a visitar aquesta bona senyora. I ara gas, va, gas! Molt bé, senyors. Ui. Va, i ara que ja ens podem entendre, els explico que els he ressuscitat per anar a l'Empordà a fer un vol.
vull que m'expliquin com em veuen amb ulls de fora, vostès que hi van viure i escriure obres importants. Aquesta brometa quan durarà? Perquè a mi aquest plogim del dimoni no m'interessa gaire, per no dir que... Un moment, per l'amor de Déu. Ai, va, fem una cosa. Donguin-me les mans i sortim d'aquí. Anem a un lloc més còmode, sí? Va, no s'amoïni. Som-hi, doncs! Sí, perquè aquest lloc on som és una mica forestek. Senyor Sharp, si pot dir faresta, que és que ja ho tenim. Les mans, sisplau. Filaberquí. Xiu-xiuejar. Llull. Sí, bé, no cal que d'allò... I ara vostè, senyor Capote, o Capoti, les mans. Va. De veritat, hem d'anar amb aquest carcamal britànic de nas vermell a voleiar? I digui'm Capote, collons! Els americans, sempre tan formals i amb el seu accent de Jack Daniels. Atzabarra, aixopluc, moixaina. Ai. Va, vinga, les mans. Sortim d'aquí. Així. Home, jo tot això ho conec com el palmell de la mà. Ostres, tu, quina llevantada, manoi. Benvinguts. He pensat que començaríem per Llafranc. El senyor Sharp hi va viure els últims 30 anys de la seva vida i va escriure grans novel·les que... No veig cap bar obert en aquest infern a la Terra. Que som a l'Àfrica, potser? Vostè em comença a caure força bé, senyor Mascarpone. I ara que diu l'Àfrica, jo de jove hi vaig passar més d'una dècada, a Sud-àfrica, concretament. Mascarpone no, Capote. Capote. Senyor Sharp, un bar, diu? Sí, de fet, a mi també em cau bé vostè, Mr. Sharp, del diantre. I sap per què? No desitjo saber res més, distingit amic. Perquè el burxo i no s'altera. Gent així és la que cal en aquesta vall de misèries. Gent amb sang freda. No, de debò. La seva literatura sempre em va interessar, sap? I el seu personatge, en Wild, sempre em va fer riure molt. Un bar... Mare de Déu. Som a l'octubre, a Llafranc, i la llevantada I la llevantada creix. Ui, aquesta galipàndria serà eterna. Però, escoltin, i si deixem de fer l'Anna Coix i anem a l'Hotel Llevant? És obert tot l'any i encara deuen tenir la meva ampolla de Famous Gruix i la meva capseta davant. Ha! Whisky i puros. Si és que només podia ser britànic. Ha! Quin desastre. Ja hi som. Segur que vostès de còctels nauseabuns i tabac barat. Anem, que la llevantada em matarà. Ai, mirin, l'Hotel Llevant és aquí mateix i ens aixoplugarà. I ens posarem a redós. Pessigolles, trencaclosques, papallona, Capvespre, Esperança, Petó. galifardeu, entremaliat, tros de quòniam, passucat amb oli, molsa, seny i becaina. Oh, becaina! Becaina, molt bo. Per tots els sants. Diria que he ressuscitat 2 nens petits. En fi, va, que ja entrem al bar de l'hotel. Aquí estarem bé. Aquella taula de la finestra els fa el pes, senyors? I tant, prou. Julivia, alioli. Ui, tot això ha canviat molt. Molt millor, senyors. I quines vistes. Em recorden les estampes de les meves estades a Palamós i a Calonge, aquella Espanya dels anys 60. Allò sí que devia semblar l'Àfrica, esclar. No ho sap prou, però era un paradís. Les coses no valien res i Franco volia estrangers que li rentéssim la cara. Vinga toros i vinga spoken English. Paella, flamenquito, una mamarachada impressionant. Però nosaltres,
a la nostra bombolla de gent intel·ligent i benestant. Ja m'ho puc imaginar. De fet, els espanyols sempre seran espanyols, per més que mirin de sofisticar la rebotiga. Espanyolíssims! De vegades la vulgaritat era tan grossa que havia de tornar corrents a Nova York a fer una mica de high society per no convertir-me en un qualsevol. En això no coincidim, veu? A mi la High Society sempre em va repugnar. Però els americans, ja se sap, diamants i garlandes de colors. I limusines, Limusines. Home, sí i no, Vostè, com a bon britànic, ens veu com uns europeus de segona regional. Però si durant la Segona Guerra Mundial no arribem a venir a treure's les castanyes del foc, encara hi seríeu, tots de genolls. I aquest cony de cambrer què? Que no ve? Aquí, garçon, que tenim els ganyots secs. Que no som a cap saloon. Vull dir que vostès, els americans, espanyolegen més, en el sentit de nous rics. O sigui, en el sentit de poca classe, però molts diners. Senyors, no voldria ofendre'ls, però vostès van ser gent cultivada. O sigui que m'estranya que diguin que som a Espanya com si això no fos ben diferent d'Extremadura o de Valladolid. Vull dir que som a Catalunya i a l'Empordà i coi... Ah, mirin, ja ve el cambrer. Ha! El típic noi del país. Peixet, moreno y garell. Buenos días, caballero. ¿Qué desean tomar? La especialidad de la casa Un es... martini doble i un paquet de Marlboro. I de pressa i en silenci, si us plau. Per a mi, el de sempre. L'amo li donarà indicacions. Digui que hi ha en Thomas i que vol el seu whisky i un porret. Jo un cafè amb llet i d'allò no tindrien pas una aspirina. Discúlpenme, pero no les entiendo, señores. Todavía no domino bien el francés y... Ho veuen o no? Això sempre serà una reserva Sioux. Espanya no té remei. No ens entenen ni a l'Hotel Llevant. És la tragèdia final. I a mi vinga a criticar-me per no haver après el català. I amb prou feines el castellà. Durant 30 anys. Però si el català no l'entén ni Cristo. Bueno, es igual. Vamos por faena, noi. Los señores voldrán un whisky, un martini doble y un paquete de estos americanos y un servidor de usted, un café con la leche muy caliente y una aspirina. Muy bien, señor. Pero en el local no se permite fumar. La máquina de tabaco está al fondo y no se nos está permitido vender medicamentos. Y la farmacia más cercana, yo no sé. Enseguida vuelvo, Un bar que no es fuma és un tanatori. Any 2024. Tot pot pedregrar. En aquest paratge vaig recuperar la inspiració. Si estava bé en aquest hotel. I després em vaig comprar la caseta aquí al costat. Us vau enamorar de la Costa Brava, oi, senyor Sharp? Ja hi som amb els tòpics. Em vaig enamorar de la calma i del paisatge. Però al pic de l'estiu me n'anava a Anglaterra, Tot això s'omplia de britànics. Doncs jo al revés. Venia durant els estius i quan començava a fer fred me'n tornava a Nova York, a la civilització real. Ara que ho diu, després podem anar a una de les cases on va estar-se, senyor Capote. I estiraríem les cames. Això si la llevantada de fora ens ho permet, esclar. La casa de Palamós, a Cala Sènia. Allò era com estar-se a la fi del món. Uns espatats senyors meus i unes pinedes revinclades arran de mar. I el mar que semblava que podies veure'l sencer amb els ulls. Ja surt l'escriptor de les praderies. Amb aquest paisatge al davant no ser escriptor és un crim. Per fi ja venen els beuratges. A Palamós hi vau escriure una obra mestra, senyor Capote. Com es deia? Es deia A sang freda i és una pura meravella, tot i no ser gens del meu estil. Señores, el café con leche para usted. El martini doble para usted. Y el whisky con hielo para usted. Va de retro, Satanàs! Senyor Sharp, però què fa? Cony! Com que què faig?
El whisky es beu sense gel, sempre dels sempres. Britànic de pedra picada. El gel és aberrant. El gel és de pobres. De llonses, noi. Que el señor quiere su whisky sin hielo, por favor. Enseguida, caballeros. ¿Me disculpan? Lo siento mucho, enseguida vuelvo. Claro. Posen gel al whisky i a sobre volen que aprengui el seu idioma local. El tercer món no canviarà mai. Home, senyor Sharp, no sigui tan injust, no? Vull dir, si ens posem així, no li explico jo què fan els seus conciutadans britànics quan són aquí de vacances, Vull dir que... En això, haig de reconèixer que el nostre anfitrió té raó. Els americans tampoc no som cap exemple. I tant que té raó. Precisament, coi, jo sóc un dels escriptors que més ha escarnit els valors i la societat anglesos. A mi no em guanyen en enfotre'm dels meus. Aquí hem vist cada cosa. Turistes de borratxera dormint la mona al pic del migdia a la platja. Vestits de Pare Noel i abraçats a nines inflables. Collons, quin nivell! Qualsevol diria que... Nines inflables, S'ha de reconèixer que ens sabem divertir. I del balcòning què me'n diu? Balcòning? Ara no sé de què em parla. Salten des dels balcons d'hotels i apartaments a les piscines i es trenquen la crisma. Bueno, de vegades, esclar, i de vegades... Ai, aquest cafè amb llet em reviu. Sent anglesos encara em sembla poca cosa, això del balcòning. El meu whisky ja vola cap aquí. En fi, tant li fa. Érem en lo del senyor Capoti i la seva experiència a Palamós. Su whisky sin hielo, caballero. Lo siento, discúlpenme otra vez. Si desean algo más... Va bien, noi, va bien, muchas mercedes. Ja que hi som, un otro martini doble per mi, gràcies. Oído cocina, señor. Això, la vostra obra mestra, amic Capoti. Un thriller magnífic. La mare que em va matricular. Què és aquesta mena de pixum de hiena asmàtica? Senyor Sharp, es troba bé? Senyor Sharp, es troba bé? Mare de Déu, ha deixat la taula plena de whisky. Però com voleu que em trobi bé? Si m'han servit aigua de garrofes. Més britànic i seria la reina mare d'Anglaterra. Caballeros, ¿todo en orden? Enseguida les limpio la mesa. Déu de redéu! Quina cosa infecta! Lax! Lo siento, noi, jo... Este senyor... No ho fa balcòning, però per alguna cosa es comença. De moment, vomita amb el mateix estil que els seus compatriotes. No, sóc jo, el qui us demana perdó. Noi, estimat cambrer, és que quan t'acostumes a un whisky, saps? Llavors, els altres et semblen orina de goril·les croflors. M'enteneu, Es que no entiendo el francés. Lo limpio enseguida. Mire, esto... deje la bayeta y ya nos encargamos, Y nos trae la cuenta que... me sembla que serà lo mejor. I després ja, si eso ja veurem. No, ja d'allò. Va, que ja m'adapto jo als costums locals. Collons d'espanyols. D'esto... Vale, de acuerdo, pues nos tomamos esto con calma y ya está. Entendido, caballeros. Y encargo otro martini doble. Y si me necesitan, aquí estoy, Bueno, on érem, senyors? Ai, almenys aquest cafè amb llet és ben bo, la veritat sigui dita. Érem a Palamós. Jo bevia i escrivia tot el dia. De tant en tant, el meu xicotot i jo rebíem visites de gent distingida o anàvem a alguna festa de per aquí. Se'n feien a dojo. Les parties de la Costa Brava, mítiques. Tant que no em vaig trepitjar mai cap. És que vostès dos van estar-se aquí en èpoques diferents, no?
Jo arribo l'any 1995, en efecte, i fins l'any... Ni punt de comparació, suposo. Nosaltres? Ha, hi havia masos arran de mar ple de gent important. Sopàvem amb prínceps, actrius, artistes mundials. ¿Todo bien, caballeros? Su martini doble. Gràcies, noi. Te puedes llevar la velleta. Els llocs com l'hostal de la Gavina de Segaró, oi? I entre la Fosca i Calestreta, aquells casalots... Quina mandra! Podent estar tranquil a casa. Rex. Exacte. Soirées amb glamour i gent de món. Recordo vespre meravellós que el gran què, cony dic, el còsmic Salvador Dalí ens va ensenyar la seva baraca a prop de la platja de Castell. Oh, amic meu, vostè diu que és un empordanès, però jo el trobo un britànic fet i dret, Es troba bé? Ostres! Tranquils que no vull desentonar. Festa grossa. Ya voy. Jefa, los turistas de la mesa de la ventana están locos, ¿eh? Una cosa al cul, nano, i la fregona, brillo. I ni els hi cobris, però que se'n vagin de seguida i que no tornin mai més. Que no som ni a l'estiu, collons! Lo que usted mande, señora. L'hem feta grossa. Quin desastre. Lo siento, caballeros, pero se tendrán que ir. Invita a la casa, ¿eh? Espanya no té remei. Vull dir, Catalunya, és clar. Potser som nosaltres, els estrangers, els qui no en tenim. Quin espectacle. Lo siento, noi. Yo... mis disculpas más sinceras. Claro, faltaba más. No, bueno, ya no nos molesten y ya se... No els hi donis conversa, a sobre! Que se'n vagin a prendre pel sac. Nanos, quina tempesta! Oh, quin espectacle prodigiós que ens dona la natura. Ja ho pot ben dir, senyor Capote, però... Ja en tinc els collons plens. Me'n vull entornar al més enllà. Dilectes, senyors meus. Massa sotracs i massa fer el gamarús. Sí, amb aquest vendaval, lo d'anar a Palamós a mi tampoc no em sembla cap gran idea. I la veritat és que també en tinc els nassos plens. Distingits, senyors. Saben què? Digui, senyor Sharp, digui, que mentrestant jo pensaré com tornar-los a l'altre barri. Que ara mateix ho veig tot claríssim. I doncs, desenfundi, estimat cowboy europeu. Deia que veig clar que els estrangers som uns perfectes imbècils. Home, jo no ho diria tan a la valenta. Els occidentals amb diners som horribles i no se'n parli més. Som hipopòtams que no deixem res per verd. Us agraden molt les metàfores animalístiques, estimat senyor Shark. Home, però, no sé, imbècils? Vostè va deixar el seu llegat a Palafrugell i és un honor per nosaltres. Que sí, tot el que vulgui, però fixi-s'hi bé, amic meu, que deixem molles. Venim aquí i disfrutem del paisatge, dels preus, el menjar, les festetes. Ai, que l'anglès ens posa melodramàtic. I no tenim ni l'esma d'aprendre l'idioma, els costums. Llegim els nostres diaris, se'ns contemplen els privilegis. En fi, vull dir que... Té un punt de raó, senyor Sharp, perquè la nostra gent, a l'estiu, quasi tota treballa per vostès. No és tant això com el fet que vivim a part. El senyor Capote i jo mateix, aquí, amb totes les comoditats, i ell escrivint sobre crims a Kansas i jo sobre els embolics a les universitats angleses. Comprèn? Pam! El senyor Sharp rebenta la banca. Tinc raó o no tinc raó? Molt Empordà i molta Costa Brava i vinga imatges sobre el sud càlid i festiu. Però en el fons no sabem res d'aquesta magnífica terra que ens va acollir. Senyor Sharp, que em farà plorar. És veritat, per no parlar dels nostres capricis i dels metges que ens van atendre a les cirrosis, els taxistes de matinada, les cuineres i les dones de fer feines i el sursum corda. Ai, el sursum corda. He dit sursum corda? Exacte. Som uns aprofitats insensibles. I si ho deixem en artistes que necessitaven calma i concentració? I cubalibres i criades, ei! Uns colonitzadors de manual. M'hi nego, senyors! Ai!
Ara no es flagelin d'aquesta manera, La meva gent, vull dir que la gent del país també s'hi ha prestat. No sé, en fi, que tot es tracta de trobar un punt mig. I no us hem dedicat ni mitja novel·la. En resum, almenys aquest anglès tan conegut i aquest americà tan famós, no ho hem fet. No acabaríem mai. De fet, fixi's que ni ens hem après el vostre nom, estimat anfitrió. En fi, som-hi, que jo estic agafant fred a la ronyonada. Sí, que ja toca. A veure si recordo com ho hem fet abans. Ah, sí, ja me'n sortiré. Em dic Virgili. Endavant, Marina! Segur que ho fa molt bé. I el país és amb vostè. Estic preparat, Virgili. A veure... Posin-se junts... Davant meu... Va, Virgili, gas. Primer torni'ns l'anglès. No voldrà que tornem al més enllà dient que la fetejar i estrop i aquestes collonades. Curculla, Garoina, Sonsu, Meru... No s'amoïnin, serà tot de cop. Vostè, senyor Sharp, vostè tornarà a ser un munt de cendres repartides per mig món. I vostè, senyor Capoti, vostè... Ai, ara veig que ni sé on és enterrat. En fi, preparats? Come on, baby! Come on, baby! Però què és aquesta vulgaritat? Callin, coi! Va, 3, 2 i 1... Gas! Patapam! Virgili, ets un... Ai, ets una calamitat. Bueno, espero que hagin fet bé el viatge. Tu t'has fet una sopa, però la conversa ha estat ben instructiva. Ai. Ara toca descansar i decidir qui faràs venir. Els senyors Sharp i Capoti han obert la veda de fer aparèixer morts a qualsevol lloc. La veda és català o castellà? Tant li fa, Virgili. Va, gas a fondo. Ui, si aixequés el cap en Tom Sharp o en Truman Capote, amb les veus de Xavi Dalmau, Thomas Speaker, Mireia Besora, Joan Carlos Domínguez, Laia Camós, Miquel 40 i Xavier Serrano. Idea original, Miquel 40 Girona. Assessorament editorial i direcció d'actors, Toni Celles Güell. Guió, Adrià Pujol Cruells. Disseny de so i muntatge sonor, Apsis Studios. Enregistrament i edició de veus, Martí Seguer Capell. Coordinació del projecte, Maria Alsina Carmona. Producció, Anna Salvador Figueres. Disseny de la imatge, Alba Conillera Font. Una producció de l'Escola de Ràdio i Periodisme Digital de l'Empordà per a Ràdio Capital de l'Empordà, amb el suport del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, la Diputació de Girona i el Consell Comarcal del Baix Empordà.